Sí, vaig ser pionera aquí al Mercabarna i els principis són d'usos a tot arreu. I aquí els primers anys vaig tindre que demostrar que podia fer la mateixa feina que ells. Vull dir, m'ha costat una miqueta buscar-me un lloc aquí i el dia a dia he demostrat que puc fer la mateixa feina que ells. Vull dir, el cos el tenen preparat més ells que jo, però als anys ha demostrat que la faig igual que ells, sense ningú perjudici. Sí, per sort han canviat molt les mentalitats al Mercabarna. Vull dir, aquí tots som un i sent una com sóc jo, tots som un. Jo disfruto amb aquesta feina. Reconec que han hagut èpoques dolentes i mals dies i a l'hivern fa molt de fred i a l'estiu fa molta calor, però a mi m'agrada molt aquesta feina. Potser és que ja ho porto a la sang i jo disfruto. És pesada, però bueno, a mi m'agrada molt. Són molts anys treballant aquí al Mercabarna i conec amb molta gent. Jo crec que conec a quasi tothom. I a mi també em coneix molta gent, sí, sí. Amics sí que n'he fet i en tinc d'amics. Sí, som una gran família, crec.